copiava estampes de llibres o de revistes, el que caia per ahí en les meves mans, feia còpies a l'àpis, m'agradava Tiziano, en fi, el clàssic, però no sé, però era per instint, ningú m'havia dit res, sinó que... I bueno, ja poquet a poquet, ja en el batxillerat ja tenia un professor de dibuix que me va orientar, Francisco Díez, li diuen, sí. I, bueno, al mateix temps estava en lo de la música, que feia dibuixos també de Beethoven i de Schubert, els músics clàssics. Lo normal, jo crec que a tots els xiquets ens agrada dibuixar i ens agrada fer coses i clar, el que passa és que entonces, en aquells anys no havia les facilitats que hi ha avui de classes de papers, de rotuladors, de llapiceres de color, era blanc i negre, com les pel·lícules, no? I ja un poc major sí vaig aconseguir uns llapices de colors, no? I feia paisatgets i coses així. El que jo crec que no és distint la meva experiència en l'art a la de qualsevol xiquet de 8 o 9 anys, que és quan uno comença a fer coses. Teníem un professor, Vicente Sellers, me recordo, en la primària, aquí en el poble, que dibuixava molt bé. I ell va ser un poc el principi d'aquesta inclinació, prestar un poc d'atenció a la imatge, no? Perquè era bon dibuixant i mos donava papers de colors que retallaven i feien uns collages que adornaven després la classe. Això sí que me va colpir en aquell moment, utilitzar, retallant trossos de color i fent dibuixos més o menys abstractes, ens deixava llibertat i després apegaven i anaven a adornar la classe per una banda. I això va influir, jo penso que molt, en la meva atenció respecte a la pintura i a l'escultura i a lo que és el dibuix i tot això. Res formal, però ja després en el col·legi en Alacant, en els maristes, que em va portar mon pare als maristes, sí que dibuixava en la pissarra el que m'ocorria i era admirat per tots els companys de lo bé que dibuixava. I per passar els exàmens, molts, perquè entonces eren unes làmines, hi havia unes làmines oficials que tenies que copiar, i jo els ajudava, molts companys els ajudava a ells perquè no tenien la mà que jo ja tenia, d'alguna manera, de dibuixar. En realitat no tenia clar si em dedicaria pel camí de la música o pel camí de les arts plàstiques. O sigui, vaig anar a Madrid per fugir de l'ambient que no m'agradava, del poble i d'Alacant. I, no sé, als 18 anys tens ganes de fugir, de veure món. I vaig conèixer allí a un pintor, Luis Mosquera, que era primera medalla de la Nacional, en fi, molt clàssic, que me va aconsellar el que jo no sabia, que hi havia una escola superior de Belles Arts, que era una carrera que s'estudiava, que eren 5 anys, estava el Círcul de Belles Arts on podia matricular-me, el Museu del Prado, que sí que coneixia naturalment,
i visitava molt, els diumenges sobretot, que era gratis, i anava i passava hores allí mirant els quadres, i bueno, ahí ja se va sedimentar un poc que era per ese camí de les arts plàstiques per on volia anar, no? Mon pare era sastre, ma mare era bordadora, això sí, m'agradava molt veure-la a ella o veient els bolillos, que sempre m'ha paregut un misteri quin tenies que agafar, no? I bordat, ahí tinc unes quantes coses que va bordar ella de jove per la xouar, que se deia, per casar-se. Bueno, era una bordadora professional, no? A part de que jugava en el taller de mon pare, claro. I havia una inclinació, de certa manera, que jo que sí, tot influeix en la nostra vida, perquè ella dibuixava bé i era aficionada pues això, a bordar, ja de molt xicoteta, no? I se va pintar la capella del poble, com li diuen, Eleodoro Guillén. Eleodoro Guillén era un pintor d'Alcoi que va ser primera medalla de la Nacional, en fi, era un pintor d'àmbit local però conegut i reconegut i pintava molt bé. Ma mare vivia en l'Almàssera, on havia nascut, era des dels avantpassats, no? I a ella li agradava molt anar a l'església quan estava pintant i mirar el que estava fent el mestre, no? I clar, el mestre, a fumar-se un cigarret, baixava i amb abuelo van fer amistat, serien més o menys de la mateixa edat, perquè ma mare entonces tindria 10 o 12 anys, no tenia més, i va veure el que ja bordava. Diu, aquesta xiqueta dibuixa molt bé. Mon abuelo era el tío Quito de la Màscara. Per què no me l'envia? Perquè tenia l'estudi en Alacant. Diu, que vinga a Alacant algun dia al meu estudi i que jo li dono classes de dibuix. Però bueno, en aquell, estem parlant de l'any 910 o 912 o menys, per ahí, a principis de segle, una xiqueta soles a Alacant, això era impensable. De família de llaurador, perquè m'abuelo era llaurador, l'Almàssera són 3 mesos de faena, o 4, no? El de més temps tenia el bancal, i clar, una xiqueta bordar, sí, bordar, a jugar en casa, perquè tots teníem en casa gallines i conills, i havia que fer-ho tot en casa, pastar el pa, fer tot, no havia àvia, naturalment, corrent en les cases, havia que anar a la font. La feina de les dones era molt important per mantenir la casa i ma mare tenia que jugar, naturalment. Ella era sola, no havia nascut encara mon tio Pepe, que ja portava 7 o 8 anys, o 10, no sé. I total, que ma mare sí que era aficionada a dibuixar, a bordar i a dibuixar. I Eleodoro Guillén va suggerir la possibilitat de que la xiqueta, o sigui, és l'únic referent que té, que és el que m'has preguntat, no? Però frustrat des del naixement, perquè era impossible en aquells temps, vivint en el poble que estava molt més lluny que ara d'Alacant, vol dir que no havia ni siquiera tramvia, perquè després havia un tramvia de mules, no? Però encara no s'havia posat el tramvia de mules, havia que anar en carro, o a peu, naturalment. És que treballaven en el port o en la fàbrica de tabacos, que anaven molts de Mutxamel a treballar, anaven a peu. Són 10 quilòmetres, no són molts, però tots els dies anar i tornar a peu. Serien 2 hores, 2 hores de camí. Són justetets. Claro, no, impensable. I és l'únic referent que hi ha així, que ma mare sempre ha recordat aquells anys, el coneixement en un pintor ja major, que seria pues, això, com son pare, m'imagino, i veure pintar la cúpula de l'església, des del principi fins al final, tots els dies anàvem a veure com pintaven, és l'únic. I bueno, sempre he tingut per part de ma mare un apoyo, o sigui, ella m'ha apoyat, així era com un pare, no? Quan em vaig anar a Madrid va dir, bueno, fes el que vulguis, però jo ni un duro, o sigui, a mi no me demanes res. I bueno, ma mare m'enviava tots els mesos un cabasset, un paquetet en ous bullits i alguna llonganissa, tampoc eren anys molt
Decían, a casa no se vivia mal, però sense estirar molt la cama, no? Els anys de la República teníem uns mestres, Vicente Sellers i la seva dona, doña Encarnación, que eren d'Alcoi, i tenia un fill, Vicente, que érem amics, era més o menys de la mateixa edat que jo, i érem amics. I el dic que era aficionat, pintava molt bé, dibuixava molt bé, i jo tinc aquest record de l'ensenyament en el temps de la República com algo luminós, brillant, bonico, perquè el sistema d'ensenyament de les escoles estava basat en el sistema Montessori, que era molt en punta de llança en aquells temps, no? Que després ho he sabut, entonces no ho sabia, no? Però mos escrivien en xiquets i xiquetes de França i de Portugal, parlant antes de Portugal, tenia una amigueta de Portugal que m'escrivien, el mestre vos traduïa i, en fi, o sigui, algo impensable en aquells temps, estem parlant dels anys 30, no? I mos ensenyaven cançons, cantaven el cor, teníem un cor que cantaven cançons franceses i portugueses, espanyoles, claro, i teníem un trosset de terra cada un, tots els alumnes per parelles, teníem un trosset que plantaven les coses de temporada, quan se planten les faves, com se cultiven els tomates, en fi, sabíem l'agricultura el que era una cosa viva, no? Després teníem una sèrie de mapes en les escoles, en les classes, que no ens feia falta estudiar geografia, que és el que jo he notat, com ara que saps que dono classe en el col·legi de primària, i els xiquets no saben on està Sant Petersburgo, o Roma, o Londres. Entonces ho sabien tot, perquè estaves mirant-ho, no necessitaves estudiar-ho, sinó que ho retenies perquè estaves mirant-ho tots els dies. Pel passillo havia mapes d'Espanya, d'Europa, d'Àsia, de tot el món. Era molt important perquè descobries, perquè estava senyalitzat pels professors, un puntet allà enmig de tot el món on estava Mutxamel. O sigui, Mutxamel formava part del món. Però bé, és una cosa molt positiva que hi havia en el sistema d'ensenyament d'entonces, no? Que naturalment se va frustrar en l'any 39, s'ha acabat, entonces a hissar bandera i arriar bandera, a catar cara al sol, i després el mes de Maria i el rosari totes les praes, o sigui, ja la foscor. Jo vaig desembocar l'any 39 en la foscor. La guerra, en ma casa, per sort, no, perquè vivien encara els abuelos, que eren llauradors, teníem terra, i necessitats moltes, però fam no van passar fam. Havia carències, no havia sucre, no havia pa, de veres, tenien que moldre, quan se plantaven els bancals forment, havia que moldre-lo en casa i no declarar-lo, perquè si no t'ho requisaven, no? O sigui que tot era un poc misteriós, jo me veig encara molent del forment, que naturalment s'aprofitava tot, era integral, claro, tot per fer pa. Una de les sensacions de llibertat també va ser, aunque sigui una cosa negativa,
en principi, però no ho és, no ho veig jo d'esta manera, va ser el cremar els sants de l'Església. Me recordo perfectament, no? Aquesta sensació d'estar participant en un fet creatiu, que era destruir, perquè la destrucció també és creativa. Entonces, veure, llogant les cordes i tirant la gent, i jo tirava també, des altars, tirava en terra, carregant-los en un carro i portant-los a la Rambla, on està la Rambla ara, que era el camp de futbol, i fer una montonada i cremar. Una foguera impressionant, no? I jugant alrededor i al voltant d'allò. Va ser un espectacle que no me s'ha oblidat. Recordo perfectament, com si fos una pel·lícula que està gravada ahí, aquesta sensació de l'església, que era un recinte més bé callat, les dones totes en mantellina negra, silenciós, a veure, un orgasme col·lectiu immenso, tota l'església. No van cremar l'església, els sants dins de l'església, es van traure. O sigui, l'església, perquè a més va ser un grup, me'n recordo també, que van vendre en uns camions de la FAI. O sigui, no va ser l'iniciativa de gent del poble, sinó van vendre uns comissionats d'Alacant, de la FAI i de la CNT, que va dir l'església, això i que de tal, habilitar-ho per trencar-ho d'almeles. I efectivament, després una altra impressió que vaig tindre és l'església convertia en una fàbrica de moldre l'almela. Les dones, totes les maquinàries, se va col·lectivitzar, perquè aquí vam anar molt a la CNT, no? Tenien assemblees i aquestes coses que participava tot el món. I bueno, aquesta revolució que se volia fer, que naturalment no va quallar, perquè el primer era haver vençut als rebeldes i no, van voler ensaiar aquí, però en fi, ja són opinions a posteriori, no? El cas és que per mi aquests instants, aquests moments de la crema de les imatges en la Rambla va ser un espectacle creatiu. Era destrucció d'algo que ens lligava a una oscuritat. I allò era destruir allò. Ja sé que està mal, ja sé que tenien que haver pensat d'una altra manera, perquè els sants havien pogut vendre-los els talles de fusta i que estaven bé, jo recordo com a talles que estaven bé. I jo sé que sé, els bancs o els caïres haver-se portat a l'escola o a les cases, que molts dels que estaven cremant no tindrien ni caïres en sa casa, no? Potser haver utilitzat, no, era destruir, havia que destruir-ho tot i tot cremar-ho. Bueno, me s'han quedat aquestes imatges, me s'han quedat, però no com a negatives, sinó com a positives, aunque ja sé que és una part negativa molt grossa, perquè, bueno, no hi ha per què destruir, però bueno. I aquesta és la sensació meva dels anys de la República i de la guerra, que estaven a Alacant. Jo tenia que agarrar el tramvia, ja havia tramvies elèctrics, no? Tardaves una hora en arribar al col·legi, perquè se parava per creuar-se en Santa Fas i tal. Bueno, i a voltes tenia que ir corrent en els llibres baix del braç per agarrar en marxa el tramvia. Però bueno, aquesta part també era bé, lúdica. I ja ahir en el col·legi vaig a començar a dibuixar i després a pintar. Ja Juana Francés, vaig conèixer a Juana Francés, la pintora esta d'Alacant, que va morir, que era molt bona pintora, perquè vivia en la mateixa casa on anava ma germana a donar classes de piano, al costat de la Diputació. I ella estudiava piano, entonces ja pintava, era pintora, però estudiava música també. I entonces anaven a Múrcia, que és el lloc més pròxim on no havia conservatori per examinar-se, però van fer la carrera de música. Entonces eren molt amigues. Claro, entonces pues, jo tindria 13 o 14 anys i ma germana pues, 16 anys. I Juana era un poc major, tindria 17 o 18. I un dia li va dir ma germana, jo tinc un germà més xicotet que pinta, que dibuixa, no, que pinta no, que dibuixa molt bé i tal. Que vinga un dia a veure'm, tal. I jo vaig anar un dia, la carpeta baix del braç, els dibuixos que feia, copies de làmines i algunes d'algun tros d'un bodegó, vamos, una gerra o algun got que me posava per ahí, no? Però, en fi, instintivament. I ella me va aconsellar
i a preparar el llenç, en un all tu restregues i després damunt pots pintar, no xupla, en la decoradora, que se ven els colors, i hi ha molts barats, que és la marca Mir, penso que me deia, són molt barats, i compres uns pinzells i pinta del natural, paisatges, tot el que em va orientar un poquet, no? Va ser la primera mestra, la Xina, de veres. Ara, era una persona major, jo tenia 13 anys, ell tenia 18, doncs ella era una dona, a més s'arreglava molt, pintava, que sent de poble, això t'estranyava molt, una dona pintar, perquè se notava molt el maquillatge i els llavis, no? En el poble no se pintava ningú, ninguna dona, no? I després ja vam ser molt amics, perquè ella se va anar a viure a Madrid, i bueno, jo ja vam posar en contacte i vam ser molt amics molts anys fins que va morir, no? Ella. I l'inici va ser això, en Juana Francesc, perquè quan jo vaig anar a Madrid, aunque estava dudant si la música o la pintura, però era molt més fàcil inclinar-se per les belles arts, les plàstiques, perquè en la casa que m'hospedava en Madrid, naturalment, no havia piano ni res, o sigui, era una cosa pobra, perquè era una xica que havia estat des de Madrid, aquí van aparèixer, van portar una sèrie de xiquets majorets ja, i menys majors, de fills de milicianos de Madrid, i els van hospedar en cases, no? I esta mos va tocar, l'Ajuntament, una xica que ja tindria 14 o 15 anys, per o menys. Jo tenia 8, això. I va estar tota la guerra en casa, i inclús després no volia tornar a Madrid, perquè ja parlava valencià i s'havia adaptat aquí i no volia tornar, per fi, va tornar. Cas que jo, quan me vaig fugir de casa, em vaig anar a Madrid, vaig anar a sa casa. Claro, el gancho que tenia en Madrid era Maria, i vaig anar a casa de Maria. Claro, son pare era obrer i una germana i ella cosien faixes per una fàbrica, i pobres, vivíem en Ventas, al costat de la plaça Bous, allà baix, i bueno, jo tenia una habitació que era un passillo. Per anar a la cuina i al vàter, tenies que passar per l'habitació, i un fred que pelava en Madrid, sense calefacció ni res, això. I allí vaig estar molts anys, tota la carrera, i inclús després, quan vaig tornar d'Itàlia, vaig anar a casa durant una temporada ja no massa llarga, no? Però, en fi, se passava mal, perquè se passava mal, no? I a mi ja el dic, jo no es pagava res, perquè mon pare no m'enviava res. Els paquets que m'enviava ma mare eren col·lectius, clar, eren per tots. Si ens enviava llonganisses o el que fos, doncs era festa, no? I ese dia, per almenys, era festa. Quan vaig fer l'ingrés en Belles Arts, l'any següent vaig demanar i me la van donar una beca d'artesania, com se deia? Bueno, era del Ministeri d'Indústria, el sector artesania, i me la van donar, i clar, eren 300 pessetes al mes, que entonces era una fortuna de pobres, no? Però bueno, ja podia mantindre millor, i me van donar mitja beca de menjador universitari. O sigui, el menjar de migdia ja no me costava res, i a més tenia 300 pessetes al mes, que ja era un dineral, perquè a casa seguien sense enviar-me res. Ja venia coses, pintava quadrets i es venia en el rastro en Madrid, a 5 duros, a 6 duros, sobre cartó, sobre fusta, perquè el nòvio de la germana de Maria era ferrallista, treballava en les obres, i entonces me portava desembalatges i coses, fustes que jo preparava i ell pintava damunt, no? O sigui, ja me costava poquet, i de vez en quan venia algo. No és que venguera, me passava tot el diumenge per matí venent allí en els quadres posats a la paret, i jo sentat en un taburet, i de vez en quan venies a 5 duros, a 6 duros, paisatges.
I bueno, quasi tots els diumenges venia uno, per lo menos, en fi, eren diners. Entonces. I així va ser, una sèrie d'anys, mentre vaig estudiar tota la carrera, ja el dic, però que ja, poquet a poquet, aquí, quan venien vacances, pues, feia retratos, primer als amics, i després hi ha algú que, tu me faries, sí, quan me costaria? Pues 20 duros, me recordo, comprava 20 duros, retratos a lápiz, i bueno, faig prou feines d'aquest tipus. I ja vaig a començar en la Mili, en València, vaig fer la primera... No, la primera exposició estava encara a Madrid, va ser en Bilbao, perquè un company de la carrera havia fet una exposició i li havia anat molt bé, i jo vaig fer l'exposició, vaig vendre una cosa només, no? Però bueno, va ser la primera aventura. Vaig fer un retrato a una xica de Bilbao. I després, fent la Mili, vaig fer una exposició en Castelló i ho vaig vendre quasi tot. Estranyament, Galeria Mateu, veig que se dia, sí. Era Tasio Flors, era un company de classe que era de Castelló. I van conèixer a Porcar, que també era un pintor molt conegut, entonces molt famós en Castelló. I va tindre èxit, claro, en quadros que venia a 2.000 pessetes, 2.500 pessetes, paisatges. Dona compte que en aquests anys la informació com us arribava de tot tipus a Espanya era condicionada pel règim. O sigui, no coneixíem... L'art s'acabava en Sorolla, hasta Sorolla. Ja Braco, Picasso, Juan... Això no existien. Els professors de l'escola ni s'anomenaven ni existien. No tenien cap de llibre per accedir. O sigui, quan en l'any 53 vaig eixir d'Espanya, el món era una cosa estranyíssima, absolutament desconegut per vosaltres, perquè ningú anava a l'estranger. Jo me recordo de ma mare plorant i els meus tios, perquè anava jo sols a Roma. Ja tenia 24 anys, però una cosa, l'estranger era pecat, era delit, quasi. L'estranger eren malos, tots malos. O sigui, anaves a l'infern, de cap. O sigui, el món era així. Avui dona risa, en país que siga una mentira, en pleno segle XX, però era com jo te dic, o sigui, pintors que estigueren fora d'Espanya, jo vaig ser dels primers que van anar fora. Estava Saura, Sòria, Salvador, per motius polítics. Ell era ja, però en aquella època, més major. Vol dir que si jo tenia 18 anys, ell en tenia ja 32. O sigui que... Però dels primers, Salvador, Victoria, també per qüestions... Però molt poquets, que havien estat en París, això era una aventura. El primer viatge que va fer a París va ser quan va acabar bellesa, que va fer l'any següent un viatge d'estudis pagat a París, però anar i tornar a París, estar 8 dies i te quedaves... Veies sobretot el Louvre i el Jeu de Paume, però de lo modern, de les galeries modernes, tampoc, perquè havia una espècie de que mos prenien el pèl. Aquí ja saps tu que se dia sempre que Picasso és un bon pintor, però el que fa és prendre el pèl a la gent, i les coses que fa són... Bueno, un equívoc que va durar molts anys, no? I entonces comences a descobrir pues això, el cubisme, el surrealisme, els pintors alemans, a Van Gogh, o sigui, tot un món que s'havia ocultat, que no t'havien dit mai res, inclús tot el contrari, perquè em recorde que en la biblioteca de la facultat els armaris d'art contemporani estaven tancats. No tenies accés a ell. Ja el dic, hasta Sorolla podies veure tot el que vulguis. Però de Sorolla va aquí, res. I si algú
conseguia algunes postals d'obres de Picasso, pues es passaven com si fos pornografia, igual, ocultant al professor que no s'entere. Perquè era així, era una cosa terrible, terrible, de foscor, de tindre el cap així com apretat i desconèixer una sèrie de coses que estan contemporànies teues, inclús que feia molts anys que estaven en marxa en Europa, i aquí desconegudes totalment, ocultes, no solament desconegudes, sinó que com si no existiren, i si dient alguna cosa era negatiu. Per això, Picasso fa el que li dóna la gana i fa aquests ninos per enganyar la gent. Ell sap pintar, però fa aquestes coses perquè s'agraden. Un equívoc d'això, una bola de neu, no? I bueno, vas anar poquet a poquet, superant-ho, però jo crec que a la meva generació mos ha quedat aquests anys d'estar vivint un món fals, mos ha quedat. O sigui, d'alguna manera, no penses en les altres nacions com a iguals, perquè no som iguals. No hem tingut una infantesa, una joventut lliure com ells han tingut. No, hem estat comprimits. I això, per almenys jo penso que costarà, mos ha costat de treure fora, i les noves generacions són les que comencen. El curs anterior a l'últim curs de la carrera hi ha uns premis, una beca, que no sé com se diu d'alguna manera, perquè és una persona que va fer una fundació que sostén el manteniment de l'acadèmia. Entonces eren del Belles Arts de Barcelona, de València, de Sevilla i de Madrid. No havia més facultats de Belles Arts. Per cert, una pregunta, com és que no va anar a València a estudiar Belles Arts? No, perquè València estava massa a prop i no coneixia a ningú. I aquí en Madrid tenia la xica esta. Entonces, per això decidim en Madrid. No, tenia la duda també si anar a Barcelona, però no vaig voler anar perquè allí vivia una germana de la meva abuela, de la iaia, que se'n va anar a Barcelona de migrant, ja hi ha molts anys, i ja se va aposentar allí, i tinc allí uns cosins, uns coses que mos veiem de vegades en quan, molt de lluny, però en fi, sempre que passa per Barcelona anaves a casa, no? Que era la germana de ma abuela, pues no sé, era la família, no? Mon pare també va estar, perquè quan estava ensenyant-se l'ofici va anar a Barcelona, va estar a casa de sa tia 3 o 4 mesos anant a un taller d'ensenyament de sastreria, però això era bon sastre, perquè estava documentat, estava al dia, no? Total, que vaig elegir Madrid perquè estava Maria més pròxim i no estava la família, no volia tampoc anar a casa de ma tia perquè no, estar en la família jo volia fugir d'alguna manera i tallar, i per això vaig anar a Madrid. I després en Roma ja vaig assentar un poc, vaig fer una exposició en el Palau Barberini, que va tindre èxit, i després una altra exposició en la mateixa acadèmia d'Espanya. Bueno, estava parlant del sistema, que hi ha uns que són dos de cada facultat, de Barcelona, València, Madrid i Sevilla, que són les oficials. I després, com hi ha més habitacions, és com un hotel, no sé, moltes habitacions hi haurà, però 20 o 30. Després, els becats del Ministeri de Cultura, per altres raons, no perquè te fas unes oposicions, hi ha un concurs que te presenten, que jo vaig aconseguir una beca per residir, no eren diners, és únicament la residència en l'Acadèmia de Roma, que tenies el menjar assegurat, o sigui, l'estància, un estudi, un taller, que era el doble de gran, més del doble que aquesta habitació, molt bé, o sigui, tratat a cost de rei, no? Una habitació en el teu quarto de bany, en fi, un senyoret, era un senyoret. I amb bons contactes que estava Vaquero, Joaquín Vaquero, de subdirector de l'acadèmia, el Marquès de Lozoya, que era un
un historiador molt conegut, ha escrit història de l'art, en fi, i la gent que passava per allí, que ja et dic que estava a Taupargenta, Beberlanga, molta gent, ha passat, en tot aquest període, passava molta gent que estaven 3, 4 dies, 5, o sigui, no sé de quin sistema que se regirà, si per mig de l'ambaixada o no ho sé. Això, jo que sé, la meu sí, que jo vaig sol·licitar aquestes beques que s'anunciaven en el Ministeri de Cultura i me la van donar. I així estava Montpó, també, Manuel Montpó, Bento, Carmelo Pastor, que també era valencià, un escultor que se va suïcidar després, era un tio molt bo, Hernández Carpe, que era un de Múrcia, i Lapallés, José Lapallés, Ramon Lapallés, escultor, José Luis Sánchez, no, però José Luis Sánchez no vivia en l'acadèmia. No. El que passa és que van coincidir i ell ja estava en Roma i aquestes fotografies que tinc en ell, que després vam continuar l'amistat fins ara. Total, que l'acadèmia és un bon puesto perquè ens invitaven oficialment a les inauguracions, conferències, concerts d'altres països, d'altres ambaixades. Clar, te fas fer un contacte a un nivell cultural alt, que no estaven acostumbrats, els espanyols, ells sí, i clar, van fer amistat amb gent alemana, ingleses, francesos, totes les ambaixades, totes les nacions, perquè anaven a més, perquè en l'acadèmia el que feien era desayunar i menjar a migdia, però sopar no. I entonces anaven a aquests llocs perquè ahir sopaves, el guateques és el lunch que se feien en les ambaixades, que sempre estaven exquisitos, inclús portaven alguna bolseta, algo per amagar menjar, perquè el sopar vam estar, Montpó i jo, recordo, vam estar 6 mesos, o serien menys, serien 4, bueno, uns quants mesos, vam pintar un mural en una trattoria del Trastevere i mos va pagar tots els nits una pizza i un got de vi. Vam estar, per uns 3 o 4 mesos serien, vivint d'això, sopant això, tots els dies, una pizza i una... que es feia molt bones, que l'any llevat, l'última volta que vaig estar en Roma, ja havien posat un banc, no sé què, en la trattoria, que ja i van fer un mural molt guapet, molt boniquet, a la Limón, Manolo Montpó i jo. I bueno, mos apanyaven. Ja venia algo en Roma, vaig vendre coses. Després, quan vaig tornar el primer any, en el 54, vaig tornar fent autostop per Europa. Claro, tenies que tenir el passaport i el salvoconducto. Per Espanya existia una cosa que era el salvoconducto, que era un document, un certificat, com que tu eres bona persona addicte al règim. Això és per l'alcalde del teu poble i el cura, el pàrroco. Fins als anys 50 existia això, jo l'he tingut, salvoconducto, i no el deixaven passar. I el teló negre que notaves quan arribaves a Espanya. Passar la frontera, les dones totes de negre, en el mocador negre posat, guàrdies civils per tots els costats, una tristor, i això que entraves en Catalunya. No et dic res si baixaves, quan anaves baixant era pitjor encara, no? O sigui, era una negror terrible, no? Que per ahí fora ja era una altra cosa. França ja... En fi, tots els països europeus eren una altra cosa. Espanya era especial, no? I, clar, te colpia molt aquest contrast, no? Tant al sortir d'aquí quan tornaves. Després d'estar quasi un any de tiró fora, ja t'havies acostumbrat i inclús t'havies comprat roba d'allí, camises, quadros i de colors i d'aquestes coses, i arribaves aquí i te feia vergonya. I allí vaig conèixer, també és una cosa curiosa, no sé si va ser el primer o el segon any de fer autostop,
a Mario Segni, que era molt més jove que jo, tindria 18 o 20 anys, tot el més, jo ja en tenia 26. I en els albergues de la joventut, perquè hi ha tota una red en tota Europa, que vaig treure la tèssera, encara tinc per ahí el carnet, d'albergues de la joventut, que costava molt poquet, no em recordo el que era. Claro, eren dormitoris que dormien 20 o 30 en literes, o sea, en plan cuartel, no? Però bueno, era el més barat. Tenen les dutxes ahí, els lavabos, en fi. I en un d'aquests albergues vaig conèixer a Mario Segni, que entonces era estudiant, i son pare va ser uns anys després Antonio Segni, president de la República Italiana. I ell va ser senador fins fa poc, que ja s'ha jubilat. Jo vaig ser seleccionat per participar en el pavelló espanyol de la Bienal de Venècia, no? I vaig anar a la inauguració, claro, l'any 62. Y entonces era presidente de la República Antonio Segni, el pare d'este. Y claro, arriba el presidente de la República, pues tota la faramalla de la parafernalia de tots els països, els coraceros, els no sé què, els italians més, perquè fa molt espectacle d'aquest tipus de coses. He acompanyat els ambaixadors. Y el tío, cuando va a arribar al pabellón español, de Arcadio Blasco, quiero conocer a Arcadio Blasco, que era amigo de mi hijo, no sé qué, tal, en italià, claro. I llavors ja me va agarrar a la Xina i ja vaig estar tot el dia en ell, en el periòdic. I claro, la gent fer fotografies i han mirat, i després alguns crítics van posar en la premsa, no? Però en fi, va ser una anècdota bonica que el president de la República, i després en Mario pues, han seguit l'amistat, va estar en Madrid un parell de voltes, jo vaig estar en Roma també, després, a 3 anys, en sa casa, ja entonces ja era catedràtic de la Universitat de Pàdova. I després, al curs següent, vaig tornar a Roma. Encara tenia la plaça en l'acadèmia. Perquè la beca, quan vaig acabar la carrera, ja se va acabar la beca, ja no tenia... Però bueno, ja estava obrint-me camí. Ja en els anys 55, 56, me van donar un premi, aquests coixins, el disseny és meu, o sigui, això són teles estampades, una tenda de Gastón i Daniela, que és molt coneguda, va fer un concurs i jo me vaig presentar en este i un altre disseny que me van premiar i després me van carregar altres coses. Bueno, ens van presentar al concurs. En realitat jo sempre visc en defensa de Willy Baconin, que era el propietari de Gastón i Daniela. És Guillermo Baconin, de Bilbao. I la tenda mare està en Bilbao. I després sucursals ja per tot arreu tenen. I este va fer aquest concurs i donar compte que els premis van ser Luis Feito, que després era un dels pintors del Paso, Canogar, un altre pintor del Paso, Manolo Millares, Paredes Jardiel, que després va acabar aquí, i jo, van ser els premiats. I se presentava Manrique i Barrola, i el que després seria La Vanguardia, ens van presentar tots a aquest concurs. I va servir per guanyar unes perres, perquè, clar, te pagava per els teus dissenys 500 pessetes, però bueno, 600 pessetes te donava per viure 2 mesos, no? Era així, i comprar més material. I te conviava a dinar moltes voltes, ens ajuntaven ahí, en la tenda tenia darrere una cuineta i unes taules i allà dinar. Era una persona entranyable, molt espectacle, ell també era una persona espectacular, molta verborrea, parlava molt cult, coneixia tot el món, havia viatjat per tot el món, en fi, no existia res en el desert i ell va posar una primera coseta, va plantar una palmereta, i ningú ho havia fet. Jo li dono... També és egoista per la meva part, perquè a mi me va fer cas, o sigui, vol dir que jo vaig ser un dels que van col·laborar des del principi en aquesta aventura. L'aventura per part d'ell, per part de nosaltres, era una manera de guanyar algunes perres i que la gent reconeguera. I curiosament, ho posa ahí, a més en el llibre, este disseny és l'únic que segueixen fabricant.
segueixen estampat, perquè segueix venent-se. O sigui, han passat més de 50 anys i este dibuix encara està viu. I, bueno, això pues, l'alegra uno, no? Perquè va aparèixer no fa molt, de l'any passat, m'ho va enviar la meva filla, en les pàgines de l'extraordinari del País del diumenge, una decoració com una cortina, un cortinatge tota la paret, i ho posa, disseny Arcadio Blasco, 1954. Va ser per que es veia la càmera, i era este, no? Sí, pues podia posar-se aquí. I bueno, pues no sé, me fa il·lusió. Bueno, algo meu, la gent no sap de qui és, aunque en l'orillo sí que posa que el disseny és meu, no? Però m'és igual, ja sé, els monuments que he fet pel carrer, tampoc la gent no sabem de qui és un monument, és una cosa que està ahí i ja està, no? M'agrada haver conegut a Willy Bacone i, sobretot, ens va posar en contacte a tots aquests artistes que t'he llegit, que els vaig conèixer ahir, per mig de Willy Bacone. Antes els artistes ens miraven com a enemics uns d'altres, no? Perquè és la competència. I que ahir hi va haver una germanor que després va desembocar en l'associació d'artistes plàstics i tot està concatenat, no? D'alguna manera. Després ja aquí, uns anys després, prou, un 10, vaig conèixer a Caballero Bonal, l'escriptor, perquè vivien en la mateixa casa, i ell va ser un poc que me va posar en contacte amb gent de comissions obreres i del partit i tal. Ja vaig a començar a conscienciar-me un poc més, ja era més conscient, a part que era major, però ja sí, ja era una altra cosa, no? Estic parlant d'això, des l'any 62, 63, per ahí. Entonces, vaig fer molta amistat i seguim l'amistat. Ha escrit molt freqüentment sobre mi, sobre la meva obra, Caballero Bonal, m'ha fet molta amistat. Els fills, a més, de l'edat dels meus, anaven junts al col·legi, i en fi, va haver una gran amistat. Entonces continuava l'activitat política ja més sèria o...? Sí, més sèria. En realitat, l'activitat política més sèria me va espentar a partir d'aquesta primera detenció de l'any 66. L'any 66 va ser quan me van detenir perquè vam fer publicitat no publicitat, tampoc era unes octavilles en la Minerva esta, com se deia, la vietnamita, contra el referèndum si Espanya era monarquia o no. Tenies que votar sí o no. O sigui, el que va consagrar a Juan Carlos. Que, claro, però en realitat no se podia dir que no, tenies que dir que sí. I jo posava uns cartelets en el cotxe també, vota no, no votes. Claro, innocent, que era uno, però bueno, si fa una votació per veure pot votar sí o no votar, pues resulta que no. Això va ser el que me va conscienciar ja més absolutament, que portar uns cartelets i fer publicitat perquè la gent no votara o votara no, és motiu per ells, era suficient per clavar-te en la presó. Claro, va deixar, uno ha sigut molt innocent i jo crec que encara soc un immadur, no? Que va quedar així, i això és el que va ser, me va espentar més allà fer activitats polítiques clandestines, vamos. Españoles, Franco ha muerto. Quan se va fer la primera entrega de carnets del Partit Comunista, que encara ja havia mort Franco, però va ser als 2 mesos o 3 de morir Franco, en gener o febrer del 76, no? Però encara estava Arias Navarro, era el tardofranquisme, pues va haver un reparto de semiclandestino de carnets del Partit Comunista. Eren 450.000 afiliats. Jo li vaig fer uns treballs a un arquitecte, Fernando Dampier, parents relacionats amb la família real, Borbón Dampier, bueno, que era arquitecte. I me va encarregar un mural
per una església que allí està. Són uns angelets tocant la flauta, que és cosa que uno tenia que fer per menjar, per viure. No? Total, que estaven fent unes cases, jo vivia en el carrer Orense, i a 5 anys, això va ser quan vaig casar l'any 58, sí, 58, o 57, 57. I ja tenia 4 xiquets, col·legi, no sé què, tal, la casa mos havia quedat xicoteta, i entonces me van carregar uns murals per un edifici. El projecte era fer 12 edificis, 12 torres que està al costat de la Dehesa La Villa, enfront del Col·legi de la Paloma, no sé si coneixes Madrid, però bueno, Franco Rodríguez, al final de Franco Rodríguez, ja tocant a la pinar, a la gran pinar de la Dehesa La Villa, no? Que connecta en la universitària i tot això. I allí vivia Caballero Bonal. I vaig fer el mural per aquest portal, que després me va dir ell, diu, pues yo compramos el piso este porque vimos un mural tuyo, y dijo, coño, esto casa debe estar bien, porque si Arcadio ha hecho... Ells se coneixien de nom, no... I bueno, després resulta que jo, com era Càmbit, el projecte era per 12 i se va quedar en 2 murals només, perquè no van continuar la mateixa constructora, no? I ja l'altre no me van encarregar, però bueno, me va servir d'entrar, que a més avui sona com a risa, perquè me va costar un dúplex, tenia el pis i l'àtic en una terrassa meravellosa, tenia tota Roma, és que me recorde tot Madrid, que se veia, és la cota més alta de Madrid. Estaven per damunt de la torre de la plaça d'Espanya, encara estan allí els pisos, i encara Caballero Bonal segueix vivint allí, no? Ell no s'ha canviat de casa. No, encara viu més en Sanlúcar de Barrameda, que més temps que en Madrid. I bueno, me va costar 630.000 pessetes el pis i l'àtic. Però com el mural me pagaven, no sé, va ser 150.000 pessetes o una cosa així, els 2 murals, pues claro, ja se rebaixava a pagar en plazos, claro, en diversos anys. I era un pis extraordinari, extraordinari. Molt bé, van passar 6 o 7 anys, per almenys, en aquest pis, i van fer molta amistat, i ell, ja t'he dit, me va connectar un poc en el Socorro Rojo i comissions obreres, i en fi, ja vaig començar a col·laborar en dibuixos i cartells i coses, i ja me van liar, no? I després ja ens van canviar a Estrecho de Messina, pel col·legi, perquè jo era professor del Col·legi de Santa Maria, que estava en el Parc del Conde d'Orgaz, que és una zona residencial, i claro, tenia que portar tots els dies els xiquets i arreplegar-los, i jo ja el taller el tenia en Majadahonda, o sigui que tenia que travessar Madrid de punta a punta tots els dies 2 voltes, per la matí, per la vesprada, i vam veure uns casetes que s'estaven construint, i dic, sí, doncs este està bé, d'aixòs adossats, el jardinet, una piscineta, no sé què, aquestes coses. I total, que van vendre els pisos de Maria Auxiliadora i per aquests diners, el que van treure d'ahir, van comprar la casa, esta individual, que estava molt bé, i estava al costat del col·legi. O sigui que sí que no tenies que portar-los, anaven a peu, i això va ser per comoditat i perquè jo donava classe en el col·legi i no me costava pagar 4, sinó que pagava 2. Pagava 2, la meitat, perquè era un col·legi elitista, d'alguna manera. El professor, jo vaig substituir a Martín Chirino, l'escultor canari, que ell donava classe, i quan ell va deixar de donar classe, me van contratar a mi. I bueno, pues els fills van estar ahí, no sé, 3 o 4 anys, i després ja van passar a l'institut del barri, no? Perquè van començar a treballar en l'associació de veïns i van fer moltes coses, murals i coses de protesta. Va ser una etapa molt moguda i molt bonica, molt bé, perquè van connectar molt bé amb la gent del barri, van construir
vam transformar un local que ens havia alquilat un magasin de ferro molt gran, i no sé, cobrava molt poquet, era veí del barri, i una ordre de l'Ajuntament, perquè allò era de l'ampliació del Ciutat Lineal, que el projecte d'Arturo Soria, que és un projecte exemplar, en Europa, en tot el món, perquè és una ciutat sense fi, o sigui, està pensat molt bé. I, bueno, ese barrio, el barrio de Portugalete, que se deia, no sé per què, era una part del projecte d'Arturo Soria. Entonces l'Ajuntament va decretar una expropiació forçosa del barri per construir edificis d'altura, claro. Entonces va haver un moviment d'agrupació, ja estem en els anys 60, claro, que havia moviment, un associacionisme veïnal, les associacions de veïns van néixer en aquests moments, en aquests anys, i total van participar des del principi, arreglant el local. Era una cosa de col·laboració de tot el poble, perquè era un poble, allò, de classe mitja baixa o baixa mitjana, eren especialistes, però de la construcció, eren mestres d'obres i coses així, algun abogat havia també, un metge, crec, però tot eren gent més bé humil, no? Total, van cohesionar, va ser de la junta directiva des del primer moment, i ens van alquilar ese local que era, no sé, una nau enorme de 400 metres quadrats, però sin ningú acomodat a res, no? I, clar, per celebrar les assemblees i tot això, feia falta molts diners, els socios eren pobres, i entonces havia que formar un equip de recuperació d'aquest local i fer-lo habitable. Entonces, jo tenia molts contactes amb arquitectes que treballàvem amb ells, vaig parlar en Fernández del Amo, en Fisac, en la Mela. Les cases que restaureu i que sobre materials de construcció mos ho passeu a nosaltres. Total, que mos van donar a seguir portes que sobraven, un quarto de bany complet, regalat, el piso d'Antonio Salvador, un fabricant de grés que tenia de segona i de tercera, que diu, això la verdad es que no lo vendo nunca, porque para conservar el prestigio, pues tienes que el material, y entonces tenien una ratlleta, res. Total, que ens va regalar 400 metres quadrats de grés per al local, que va quedar una meravella. I, clar, com molts eren obrers i fusters i electricistes del barri, pues allò se va arreglar, una meravella. Vam deixar un local sense costar-nos un duro. Les portes eren les portes de cases de rics, que era un derribo que feien, i entonces, en vez de tirar-ho, pues ens ho passaven els arquitectes. I que ara tenen aquest local. I van destinar una part per taller, que hi donava classe de dibuix i de pintura, que venien gent del barri i de fora del barri. Me recordo que tenia 3 o 4 persones, 2 dones i 2 homes, que eren com jo soc ara, o sigui, uns vells, de 80 anys, que venien a dibuixar i gent del poble de Portugalete, del barri, pues tots els dies, i fem conferències, les amistats que uno tenia, els coneixements, pues claro, des de Ángel Sopeña, que era un metge molt conegut, germà de Federico Sopeña, el cura, que era un cura roig, era el cura de la universitària, jo coneixia perquè teníem el taller en la ciutat universitària, José Luis Sánchez i jo, també, no t'he contat aquesta història. I venien a donar conferències sobre sexualitat i sobre la píldora i sobre els problemes i tal. I Pepe Meneses a cantar, fem de flamenco, perquè també eren amics. Vaig conèixer per amics de Caballero Bonal, claro. El mateix dia que va arribar de la Puebla, de Cazalla, que era d'un poble de Sevilla, Pepe Meneses, que tenia entonces 17 o 18 anys, era un pardillo desorientat, i bueno, Pepe Caballero va ser el que va escriure les primeres lletres i el va dirigir. I bueno, pues és un referent important en el cant flamenco, és clàssic ja.
I per què t'ho dia? Bueno, perquè per mig d'estos pues, venien a recitar de poesies, obres de teatro, cantants, però tots de primera fila, vamos, tots, el Raimon va estar allí, i l'Ovidi Montllor, i tota aquesta gent de l'avantguàrdia de la cançó, van passar per... I van fer una pintada de murals de protesta per aquesta llei, no era una llei exactament, però una ordre de l'Ajuntament, una desclassificació dels terrenos, o sea, convertir-lo, en vez de viviendes unifamiliars, que se puguen alçar altures, no? Que, o sigui, darrere està l'especulació de sempre. Però van aconseguir parar-ho, curiosament van aconseguir parar-ho, i no se va posar efecte. I el barri renovar, i han fet els carrers asfaltats perquè no, era terreno, o sigui, quan ploïa, de fang hasta aquí, no? O sigui, no havia ni una baldosa ni res, no? I ara sí, està molt ben acondicionat, però una part sí que s'han construït edificis alts, però no massa, o sigui, de 4 o 5 plantes només, no rateixats com volien, i la part on tenen, vamos, l'associació de veïns, això s'ha quedat com estava, són vivendes unifamiliars, no? Un temps que serà el nostre, un país que mai no hem fet. Cante les esperances i plore la poca fe. No creguem en les pistoles, per a la vida s'ha fet l'home i no per a la mort s'ha fet. La decisió de encantar-se per la ceràmica o això ve després? Sí, va ser en aquests anys. Sí, no, ja havia passat Conca, sí. Claro, Conca va ser l'any 55. Quan torna de Roma. Quan torna del segon viatge de Roma, sí. La segona volta de Roma contacta amb la gent de Conca i es decideix... Sí, això, jo estic parlant de l'any 62-63. O sigui, ja tot això havia passat. Quan ens van canviar de casa, de Maria Auxiliadora a Portugalete, a Arturo Soria, a Ciutat Lineal, collons, no m'eixia la paraula, Ciutat Lineal. No, jo per entendre el seu pas de la pintura a... Sí, no, doncs ja era pintor conegut, ja havia fet exposicions en totes les galeries de Madrid, en Buchholz, en Fernando Fe, en la Galeria Clan, en fi, ja havia organitzat una exposició d'art infantil quan estava donant classe en el col·legi Rosales, Santa Maria de Rosales, que era un col·legi elitista també, i vaig organitzar una exposició en els treballs que feien els xiquets que venien al meu taller, un poc lo de Vallecas, no? I fent mosaicos, fent ceràmica, fent de tot. Entonces, que us portaven els pares al taller que tenia en Ciutat Lineal. Aquest taller ens el va deixar a José Luis Sánchez i a mi, a José Luis, que vaig conèixer en Roma, la fotografia aquesta que he passat, Luis Feducci, un arquitecte molt conegut, l'arquitecte de l'edifici Capitol de la Gran Via, bueno, perquè te situes, que jo vaig conèixer per mig del seu fill, de Javier, que van coincidir en el Casón, dibuixant, ell preparant-se per ingressar en arquitectura i jo en Belles Arts. I entonces era un lloc, era el Museu de Reproduccions Artístiques, que estava tota l'estatuària grega i romana, i anaven allí tots els que ens preparaven per ingressar, perquè el dibuix d'estàtua era obligat per ingressar en arquitectura i per ingressar en Belles Arts. Entonces vaig conèixer a Javier Feducci, arquitecto, que l'any passat va morir, i son pare era un arquitecto molt conegut. Entonces ens va encarregar a José Luis i a mi un mural que encara està en el carrer San Bernardo, en el 101, i de ceràmica. Jo ja feia ceràmica, però anava a coure als alfars populars en Sevilla, perquè la nòvia vivia en Sevilla, i jo anava a veure passar un mes en Sevilla, i entonces anava als alfars de Triana, Ramos Rejano i Montalbán, a fer ceràmica, i m'ho coïen ells i tal. Total, que en Madrid jo no tenia forn.
tampoc m'havia dedicat molt seriosament a la ceràmica. Va ser el primer encàrrec, així era un poc, que vam tindre tant José Luis com jo. Jo tenia un estudi alquilat en Martínez Campos, però era una espècie de tramvia, així era estretet con la meitat d'això, allí res, pintava, però bueno. I ell ens va dir, hi ha una obra que està parada, que estic fent jo l'edifici, que és la iglesia de la ciutat universitària, en una residència per missioneros o no sé què, un edifici, un complex arquitectònic gran, i estava parat, perquè s'havia acabat els diners, el pressupost i tal. Diu, hi ha una nave allí que hi ha dos naves, i una estan modelant l'estàtua del caudillo, i l'altra part ens la deixa perquè, a més, tenim allí, treballava en un altre arquitecte, Carlos de Miguel, eren aficionats, Carlos de Miguel, a la ceràmica, i tenia un fornet elèctric, i diu, podeu fer el mural allí. Total, que van fer el mural, com ningú ens va dir res, van a començar a treballar allí, ens van instal·lar. Quan se va acabar l'escultura de Franco, que estava fent Eduardo Capa, modelant-la, que me va servir molt perquè veure construir una peça d'escultura d'aquest tamany, d'aquesta envergadura. La nave era immensa, eren naves com per un museu, la que vam ocupar després. El primer teníem una nave gran, però gran, no sé, tindria 300 metres quadrats, però l'altra era el doble, i el techo 8 metres d'altura. O sigui, tenia, no sé, 25 metres d'ample i 60 o 70 de fondària, te perdies allí, no? Total, que quan van treure els moldes de l'original de fang, que va modelar Capa, i ho van deixar a Llonat, i a ell ens va dir, bueno, teniu la clau, i jo ja, total, que com ningú ens dia res, vam passar allí i ens van instal·lar ja de veres, no? Bé, tant José Luis que jo vaig comprar un forn més gran, i en fi, allí van estar 7 anys, sense pagar alquiler, ni llum, ni aigua, ni res. I d'ahir ve un poc que tant ell com jo han tingut unes èpoques que no han sigut ben mirats pels professionals de l'ofici, perquè, clar, estaven tots en precari, estaven sense un duro, i nosaltres estàvem vivint en un palau al fi al cap, aunque estava una construcció sense acabar. O sigui, vol dir, les finestres no tenien cristals, van tindre que posar nosaltres cristals, el terra era de terra, no estava solat, però per un taller estava perfecte. Total, que per ahir van desfilar pràcticament tots els pintors de l'avantguàrdia espanyola. Canoar va fer murals perquè van començar a pintar quadres grans, el Paso, i Canoar venia a pintar allí, temporalment. Suárez també, Manolo Rivera també, Saura venia molt sovint allí. O sigui, va ser una espècie de factoria de Warhol, però molt abans de Warhol, i sense la intencionalitat d'ell, però que era un punt de reunió dels artistes que eren tots jóvens. Jo feia catxarros, de vez en quan, peces per viure, no la meva obra personal, sinó... Total, que aquests catxarros els agradava molt a la gent i m'ho compraven. I jo em feia, potser, 15 o 20 al mes, com a molt. Però ja me demanaven més per tendes que obrien, Rolaco, una tenda del carrer Serrano, que era d'uns parents de Feducci, i era una tenda de luxe, del carrer Serrano. Entonces me venien molt. I entonces va ser com vaig decidir ja, junt en Olanyeta, industrialitzar un poc, muntar de veres un taller de peces que són, doncs, eixes que hi ha per allà damunt. Eixes peces són meues, del taller. El disseny és meu, i jo dirigia la producció, però a part de la meva producció personal. Això era per viure,
era per menjar, no? Perquè de l'art, aunque venien ja coses, però no com per mantenir la família, ja tenia 4 xiquets, ja... Però continuava compaginant la pintura en la ceràmica, no? Això sempre ho ha mantès. Sí, sempre. Sí, entonces jo era més pintor que ceramista. Ara, el produir aquestes coses i els murals que ens encarregaven m'ha servit per adquirir una base tècnica que no me feia por quan m'encarregaven un mural de lo que fora, de metres quadrats, i feien vidrieres també. Allí, en el taller ese de la universitària, com era enorme, perquè la vidriera, la construcció de vidrieres és molt complexa, o sigui, necessita molt espai. I allí van fer les primeres vidrieres que van fer per la catedral de Tànger. La catedral de Tànger, les vidrieres són de José Luis i meues, i es van fer allí en la universitat. I després van fer allí també la vidriera que vaig fer, que està en el seminari de Castelló. Hi ha una vidriera que té 450 metres quadrats, que és el techo. És espectacular. Si tens ocasió, visita-la perquè és espectacular. Que ja estava en l'espiral, és tota una espiral que queda impressionant perquè en les parets de l'església no hi ha finestres. Tota la llum és llum cenital d'aquesta gran vidriera que entres, te queda, és molt espectacular. I això la van fer allí, que són 400 i pico metres quadrats, que a més va ser una aventura perquè estava feta de fragments de 1 per 50, 1 metre per 50 panells, no? Després col·locat en un enreixat de ferro. I, claro, la mida que me van donar a mi era la divisòria de l'enreixat, o sigui, de mig a mig. I, claro, jo vaig fer vidrieres d'aquest tamany. Quan van arribar a Castelló no entraven, perquè tenia que haver-les fet 1 centímetre més xicotet, que era el grossor del ferro. I no m'ho van dir, l'arquitecte se li va passar i a mi també se m'ha passat. Total, que van tindre que repassar tots els panells, que són 800, quasi 900 panells d'1 metre per 50, en una radial, tallant-los mig centímetre a cada costat. No t'imagines la faenassa que va ser això, quasi més que construir vidrieres, no? I bueno, això la vam fer ja en la universitària, i vam estar allí, com te dic, 7 anys, des del 56 al 64 o per ahí. I després ens van tirar i va ser quan vaig construir, vam arreglar el galliner de Majadahonda, en la particularitat de que vam muntar el taller i antes de que se començara a treballar en sèrio, el primer que vaig treballar allí vaig ser jo solitari, no? Però després ja van traslladar tot el taller allí i va morir d'un infart que li va donar a Gabriel de Olañeta. Van fer una societat anònima que es deia Olarca, Olañeta Arcadio, i la viuda, i tenia una viuda i la filla, i total que vaig tindre que comprar-los la seva part, demanant un crèdit a la Caixa d'Estalvis, claro, i fer-me càrrec jo de tot, perquè claro, la societat era que jo m'encarregava del disseny i de tota la qüestió plàstica i estètica de la producció i ell de tot el que era la producció, de comprar els materials, els jornals, la seguretat social, tot el que és burocràtic s'encarregava ell, no? I jo no vull saber més que el plan de senyoret, dissenyar i dirigir això. Però clar, resulta que no, al morir-se ell vaig tenir que fer-me càrrec del taller. I bueno, va durar molts anys. Després, quan me vaig separar de Carmen, ja estaven treballant els fills. Bueno, els meus fills han treballat sempre en el taller, perquè jo he tingut sempre aquest tipus, que no m'ha repetit, sinó tot el contrari, que això d'arribar el dissabte o el diumenge i donar-los un sueldo als fills, te'l guanyes i te pague. Si no te'l guanyes, doncs no tens diners. Per això des que eren xicotets. Sempre han tingut una feina que fer en la casa. I quan estava al taller, com vivíem a Majadahonda, ja, en el mateix taller, doncs ells treballaven decorant, uns, altres, el que ara és enginyer, que entonces pues ja era... claro, ja tenien 16, 17 anys, no? S'encarregava dels forns elèctrics i de gas, de tota la manipulació
tècnica sempre, des de molt xiquetet, li ha paregut normal, ja té aquesta inclinació, i tots treballaven en el taller i tots tenien un sueldo, segons les hores que feren, se'ls pagava. Sempre ha sigut una cosa marginal, o sigui, jo feia catxarros perquè m'agradava la ceràmica i com anava a treballar, quan anava a festejar a Sevilla, als alfars populars de Triana, me vaig ensenyar a esmaltar, a carregar els forns, a decorar-los. Entonces m'ha quedat sempre, a part de que la influència de Pedro Mercedes també era de ceràmica popular, sempre m'ha quedat aquest vessant meu que m'ha preocupat i inclús hem treballat, vaig acompanyar a Natasha Sesenya en un treball de camp que van fer per Castella la Nova, que me van carregar a mi, la Caixa d'Estalvis de Madrid, Caja Madrid. Volien fer una col·lecció d'art popular, d'alfareria, entonces me van encarregar fer una col·lecció, reunir una col·lecció dels alfars que quedaren vius encara en Castella. Entonces vaig parlar amb Natasha Sesenya, que és una ceramòloga famosa, molt important, i Margarita Saez de la Calzada, i un fotògrafo, i vam recórrer tots els alfars de tota Castella, que va ser un treball de camp molt bonic, estava molt bé. Van anar a fer-lo al desenvolupament per un any o un poc més. Tots els mesos fem un recorrido, i va ser molt bonic. Treballar en una persona com Natasha, que és acadèmica, és una tia molt important en el món de la ceràmica. Ha escrit molts llibres i molt d'això. Des d'entonces som molt amics. I va ser un treball molt... me va enriquir molt, en molts sentits. Sobretot apreciar l'alfareria popular i el treball fet en els pobles, que era una mena d'art, de sensibilitat popular, fet per segles, milers d'anys, per decantació, aquestes formes tan boniques, aquest cacharro, per exemple, això és de moveros, no? Pues claro, no s'arriba de colp a ell, sinó és per generacions que van modificant i és el mateix usuari el que va transformant el disseny. Perquè, clar, són les dones que diuen escolta, l'ansa això no s'agarra bé, no sé què, el cul se cau. I, clar, entonces l'alfarer té que anar discorrint formes perquè l'ús siga perfecte d'aquesta peça que fa, siga un botijó, siga un cànter, siga una gerra. I, clar, tot aquest món me va fascinar molt i conservant l'aire popular sempre ha sigut la meva pretensió i crec que ho he aconseguit. Tots aquests catxarros tenen un aire popular, però no són. Este també és un catxarro d'allí, està dissenyat per mi. Fem els catxarros molt ben acabats, molt, no sé, en un sentit d'omplir l'espai que és en realitat un heretat de la ceràmica hispano-morisca. El que és la divisió dels espais, perquè clar, la ceràmica de Talavera, tots aquests que ens venen històricament com a ceràmica espanyola, és ceràmica italiana. Van vindre, perquè clar, al expulsar els moriscos va desaparèixer per llei la ceràmica que feien els moriscos, perquè el poble vençut no pot tindre cultura. Entonces van portar a ceramistes italians. Tota aquesta ceràmica que se ven com a ceràmica espanyola no és ceràmica espanyola, és ceràmica italiana del Renaixement que contava històries. La ceràmica espanyola no contava històries. I jo vaig intentar recuperar aquest tipus de ceràmica. I va tindre molt d'èxit. Hi ha molts paradors de turisme per ahí que estan plens de ceràmica d'esta, me compraven moltíssim. El descobriment va ser en Roma, que vaig conèixer a Nino Caruso, que era un ceramista ja entonces conegut. Bueno, jo era pintor i pintava, però va ser un contacte que me va colpir. Que anem a fer una reproducció del quadre de Picasso, el Guernica, a tamany natural,
que estarà ahí fora. O sea, a tamaño natural, ¿sabes? O sea, lo que es el contorno. Como Que pintarlo. si nos da una luz o el sol, lo reflejamos en la pared, es una silueta. La sombra siluetea el cuerpo. O sea, no estamos allí, pero está nuestra silueta está en la pared. Una huella dactilar que sea igual a la de otros en todo el mundo. O sea, no hay nadie que tenga la huella dactilar que cada uno de nosotros tenemos. ¿Todos tenéis palillos ya? Sí. ¿Falta alguno? Tú tenías, ¿no? Yo tengo. Sí, Claro, es complicado. Ay, qué frío que está. ¿Tú eres zurdo? Al revés. De esto hacer una serie de adornos de cosas, mariposas, caracoles, lo que queráis. Pero abrirlo. Yo no lo vi. ¿Alcalde así? Vale. Ahora elegir las letras. O sea, elegir las letras de vuestro nombre. Hay un. Claro que sí, hay todo. A ver. Una C. Uy. Una R. Aquí no hay. Tienes que buscar. Creo que está la Siguiente cada tú y yo tenemos el mismo número de letras. Mira, mi hermano. Ahí. Cuando la huella está puesta ahí, no paséis el dedo ni lo toquéis, porque entonces estropeáis la huella. Hombre, lo emborronáis. O sea, la mano, una vez que está hecha la huella, está puesta ahí en el barro, no lo toquéis, tocáis alrededor. Alrededor le ponéis todos los adornos que queráis, con el palillo, con churritos, que ahora os digo cómo, ¿ves? Y vais haciendo todos los adornos, cada uno según su personalidad. Si pasa por un sitio donde hay muchas hierbas y mucho tal, sale verdoso. ¿Ves? Y eso es lo que le da plasticidad, porque si no sería arena que no se podría modelar, como la de la playa. ¿Se te ocurra? Pues hacer bolitas, pues bolitas. ¿Sí? Bueno, hay mucha gente que los humanos ¿Así? detrás está ya rayada para que se torza menos o no se torza. Una seta. Ya está, mira. Una seta. No, acá al lado. Para atraer a ellos, para dar de comida a sus crías, para coger la comida, o sea, se comunican con un león. Un gato de lejón se entiende muy bien con un gato de Australia.